l'última exposició, l'última sèrie que vam fer de laberints, aleshores vaig treure els embolics de laberints i vaig fer una sèrie de camins al qual es reduïa un camí sol, que ja no et perdies tant, i aleshores era construir exactament la tercera dimensió a través d'una sèrie de camins que es creuaven, etc. Que aquesta sèrie encara s'ha d'exposar, i després ara estic fent, he passat a una sèrie que es diu desequilibris. O sigui, que és justament la paraula ambigua de l'equilibri, o sigui, coses que cauen però malgrat tot s'aguanten dretes, coses que semblen desnivellades però malgrat tot en conjunt després mantenen un nivell, i és el que estic fent en aquest moment. O sigui, com sempre he treballat en sèries, que és una autolimitació, és no anar-te per núvols, és tenir una fita però sense voler tampoc aprofundir massa en el tema. Sempre és l'intent de la búsqueda de la tercera dimensió, senzillament, a part de que aquesta búsqueda pugui tenir un contingut literari sempre és la búsqueda de la tercera dimensió. Finalment, pràcticament m'he especialitzat en fusta i ferro, normalment barrejats o bé a part. He treballat altres materials, vull dir, vaig fer molt de polièster, vaig fer molt de modelatge, polièster, epòxis, inclús vaig fer unes quantes pedres, però no és un material que no m'hi trobo en absolut bé, però finalment, per una raó, en fi, per una estimació que tinc aquests dos materials, m'he pràcticament autolimitat a la fusta i a la ferro. Sempre he buscat fustes que hagin viscut alguna vegada, que ens expliquin ja una història, sigui perquè hi hagi un forat que hi ha hagut un clau o que algú hi va posar-hi una espiga o el que sigui, o perquè han tingut un desgast, o perquè han estat al mar i el mateix rovell del mar dona unes tonalitats. Aleshores, sempre he buscat fustes que hi hagin viscut, primer perquè ja no es mouen tant, ja no tenen tanta vida pròpia com una fusta nova, i segon perquè t'expliquen una història que, torno-t'ho a dir, vull dir que l'espectador tindrà la seva història, no es pot... Jo m'imagino una cosa d'aquell forat que hi ha allà a la fusta, però l'espectador veurà qualsevol altra cosa, o de l'esquerda, etc. He treballat de totes maneres, a través d'esbossos, a través de maquetes, atacant directament. Últimament, quasi sempre, és o maqueta o ataco directament. Sovint és una maqueta per fer-me una idea, però només volumètrica, però ataco directament perquè és molt la construcció del dia a dia, no? Vull dir, són peces que, està clar, no puc preveure. Sovint és al matí i, hòstia, quina peça hi va bé? Doncs aquesta. Com treballo molt amb assemblatges i col·letges, encolant coses i tal, doncs a vegades la peça que m'entrebanco, la peça que hi idònia per aquella que mai de vida havia pensat que hi iria, no? Aleshores, és un treball pràcticament directe, això sí, un treball d'una disciplina de taller, perquè el que no me ve la inspiració és passejar per la platja, tinc molts altres pensaments, però no em ve la inspiració, soc molt introvertit, jo treballo molt en aquest taller que realment és una mica com l'úter, com una panxa, i només hi tinc la peça que estic fent, i aleshores he d'estar aquí perquè me vinguin les idees, he d'estar aquí envoltat dels meus materials i de les meves històries perquè realment me nutreixi d'idees. Des de la primera exposició d'escultura, el 76, o sigui, farà 35 anys, sense voler-ho, jo veig clarament que està fet per la mateixa mà, sense intentar-ho. El que passa, una sèrie normalment en porta l'altra, normalment és una cosa absolutament casual o no buscada, que l'última d'una sèrie és la que dona peu a la següent, no sé per què, l'última que vaig fer dels camins, hòstia, hi havia una mena de desequilibri, i tat, és aquí on he d'anar, explicar aquest dinamisme que dona el desequilibri. Aleshores, i està clar, mirant enrere, com que l'última d'una sèrie és la primera o l'altra, evidentment, sense voler-ho, sense buscar-ho, dona una continuïtat a tota l'obra. Aleshores, està clar, materials, la manera de treballar sempre és la mateixa i es veu, amb tots es veu la meva mà, jo crec.